Durant tota la teva vida, des que ets petit, veus que la gent veu, a la tele ho veus, a les pel·lícules ho veus. Influència. S'avorreixen i llavors volen provar coses noves. La gent, ja tenim 17, 18, 16, 15 anys o més i ja poden beure alcohol i comencen a beure alcohol. Jo crec que la gent veu perquè els joves d'ara o perquè estan de festa i volen fer-se notar. Hi ha gent que ho fa perquè vol i hi ha gent que ho fa perquè es vol sentir més gran. Sentir més grans perquè ja veuen a una hora més tard. Per què es veu? Suposo perquè la gent així pensa que s'ho passarà millor. Molta gent que pensa, jo si no bec no m'ho passarà bé. La gent veu sobretot perquè en el moment és més que res carpe diem, no? La diversió del moment. Va sent més important al veure o perquè s'ho passa millor o creu que s'ho passa millor. La gent veu per creure-se més sociable, més guai, i fer notes. Per no quedar malament pel simple fet de... De pressió de grup. Exactament. Jo crec que és bàsicament la pressió social. Sí, el que et fa dir, si tots ho fan, per què no ho has de fer tu? Et sentiràs diferent si no ho fas, la gent et mira estrany. Diguéssim, ja per ells és com normal que quan surten beguin alcohol. Jo dic que un 90% veu i l'altre 10% que són els dos pringats que no bevem. Ajuntament de Sant Cugat.